Sobre el decret que vostè feia menció del diagnòstic d'impacte, en bona part ja m'ha comentat la pregunta que li volia fer. Em preocupa del que ha dit, que DIF continua anant a la seva bola. És a dir, que malgrat que hi ha pressió per part de l'Ajuntament, és cert, i que hi ha dedicació per part de l'Ajuntament a que facin allò que com a Ajuntament s'havia compromès a l'Audiència, continuen decidint què fan primer, què fan després. Això és preocupant. I s'afegeix a altres preocupacions que vostè ha fet avinent en aquest ple. En quant a la diagnosi, sí que demanaria que, tot i que crec que la diagnosi és oportuna, necessitem material i informació de qualitat per poder presentar als veïns opcions possibles, que no esperessin a tenir la diagnosi feta. És a dir, que l'equip que ho faci es pugui reunir almenys en aquella comissió que vam encetar de partits i entitats. Penso que aquella comissió era prou interessant com per fer un seguiment d'aquest model per donar opinió i per rebre informació.